Són imatges dels castellers de Caldes de Montbui coronant el 3 de 7 al concurs de castells de Torredembarra. Unes imatges que va gravar la pròpia colla i que avui ens comentaran aquí, al plató del territori. Però no només d'aquest concurs ens parlaran, sinó també de com els gestionen tota la temporada. Serà tot seguit perquè comencem el territori. Doncs com us dèiem, avui aquí al plató tenim una representació dels castellers de Caldes de Montbui. En concret tenim el seu sotscap de colla, que és l'Agustí Bosser. Benvingut al plató del territori. Gràcies. Fa un momentet dèiem que vèiem aquestes imatges del concurs de castells de Torredembarra. Anem a situar una mica la gent que està a casa, perquè potser molts coneixen el concurs de Tarragona, però no tants coneixen aquest concurs de Torredembarra. Explica'ns una mica en què consisteix i si està lligat amb aquest concurs de Tarragona. El concurs de Torredembarra, aquest any és el primer any que està inclòs amb el concurs de Tarragona. Normalment el concurs de Tarragona es feia cada dos anys i intercalat amb aquests dos anys es feia el que es deia el concurset de Torredembarra. Les colles més modestes que no podien accedir al concurs de Tarragona anaven al concurset. Des de fa dos anys, quan es va començar tot el tema de la Bienal de Castells, que es va començar a organitzar el concurs en dues jornades i es va parlar de la possibilitat d'incloure el concurset a dins del concurs, i aquest any ha sigut el primer cop que s'ha fet. Per tant, aquest any ha sigut el primer que, com dèiem abans, no ha tingut tres dies aquest concurs. Exacte. El diumenge hi han anat les 12 primeres colles classificades per rànquing, el dissabte hi van anar fins al 30, i de la 30 a la 42 al concurset, tot i que hi ha hagut algunes renúncies i d'això, però... Escolta, com us va en aquest concurs? Què vau portar? Vèiem el 3 de 7 abans, ara crec que veiem el 4 de 7 també. Sí. Explica'ns com va anar. Bueno, molt, com si veieu el 4 de 7, molt mogut. Va anar bé, perquè ho vam descarregar tot. El que passa que, especialment el 4, uns castells una miqueta moguts i èpics. Suposo també una mica els nervis, una mica actuar en una plaça amb altres colles actuant simultàniament, tot plegat. Ens va afectar una miqueta, però bé, perquè vam descarregar dos castells de set. Una colla com nosaltres descarregar dos castells de set és per estar molt, molt orgullosos. I els castells ho tenen. A vegades també s'han de defensar el límit. L'èpica també forma part dels castells. Voldríem que tots sortissin impecables i paradíssims, però a vegades s'han de defensar a tope. Havíeu estat mai en un concurs d'aquestes característiques abans? Havíem estat al concurset. L'any 2007 vam anar al concurset. Però, clar, el nivell del concurset ha canviat moltíssim. Nosaltres, quan vam anar al concurset l'any 2007, no haguéssim ni somiat la possibilitat de fer un castell de set, perquè, bueno, el nostre nivell en aquell moment era molt inferior i pensant en descarregar una mateixa actuació 3 i 4 de 7, en aquell moment era totalment impensable. Per tant, vau sortir contents. Molt contents, sí, no, molt bé. I portàvem el 3 de 7 amb agulla, però per la pluja es va suspendre l'actuació i no el vam poder... No el vam poder tirar a plaça. Us va ploure? Va ploure, sí, sí. L'actuació de Torredembarra va quedar suspesa a la segona ronda per la pluja. Com que no tenim el sostre retràctil fabulós que hi ha a la plaça de toros de Torredembarra... Es va haver de parar. Es va haver de suspendre. I llavors què passa? S'acaba... Les bases del concurs diuen que si hi ha dues rondes, que totes les colles han pogut fer dues rondes completes, es considera que hi ha hagut suficient temps com perquè el concurs es doni per vàlid. I, per tant, el resultat al final de la segona ronda ja es va donar com a resultat. Per tant, es puntua en funció d'aquestes dues. Exacte. I on vau quedar? Vam quedar setens. Setens d'11. No... Contents? I pensàveu més o menys en aquesta... Nosaltres, a veure, si vas al concurs vas a competir, això està clar, i és la gran discussió dels castells, si hi ha competició, si no hi ha competició... Una mica sí que n'hi ha, no? Jo crec que sí, jo crec que sí. Necessites una miqueta aquest al·licient competitiu, inclús per millorar, necessites un estímul per millorar com a colla, i jo crec que sí que hi ha un punt competitiu i que és bo. Però tampoc haguéssim anat a fer... animalades fora del nostre abast només per guanyar una posició o dues. Vam anar al màxim que teníem, contents, a competir amb nosaltres mateixos i no, molt orgullosos. Sí. Deixa'm apel·lar a aquest esperit competitiu. Què voleu aconseguir en el proper concurs de Torredembarra? Primer de tot, ser-hi, perquè amb el nivell que està el món casteller, crec que hi ha una colla com nosaltres... ja ens costarà un esforç el mantenir aquests resultats per d'aquí dos anys
està al nivell, com a mínim, a l'actual. I si hi som, doncs no ho sé, el que puguem portar... Mantenir esteu contents, sí. Veig. A veure, estem contents, però sempre mirant una miqueta més enllà. Si només ens quedéssim parats amb el que tenim, el 3-4 de 7 i el 3 de 7 amb agulla, tampoc no avancem. Ja anem provant coses. Sabem que ara, per la quantitat de gent que som, potser no les tenim molt a l'abast, com el 4 de 7 amb agulla o el 5 de 7. Ens faltaria una mica més de gent per poder fer uns assajos més bons, tancar les pinyes bé al local, però el fet de no tindre aquesta gent ara no vol dir que no haguem de provar-ho. Hem de mirar el futur i pensar que serem capaços de fer-ho. I, de fet, ja ho estem assajant. Doncs mirem el futur, però un futur molt, molt proper. D'aquest mateix cap de setmana teniu, sí. Teniu actuació, una actuació grossa, no? Sí, a casa, sí, sí. I per festa major. Sí, sí, com sí, la sí. plantegeu? Màxims, no? Està clar. Portem la mateixa actuació que portàvem a Torredembarra. Portem 3 de 7, 4 de 7, 3 de 7 amb agulla, Pilar de 5. I l'amenaça de pluja crec que també la porteu. Sí, el que passa que tenim un embalat fantàstic. En aquest cas no se posarà un problema. Sí, sí, sí. Que els castells de 7 hi caben, no sé si Saballuts i Castellers de Lleida que venen, si tinguéssim plantejats castells de 8, potser no els hi cabran a l'embalat, però a nosaltres els castells de 7 sí que ens hi caben i esperem que no plogui o si plou sigui a la tarda, perquè les actuacions indoor són un rotllo, el soroll... Els castells estan pensats per fer a la plaça, no per fer... I esperem que no plogui, puguem fer la plaça al Lleó. Tu em comentaves que hi ha un altre factor que no està a les vostres mans de controlar, sí, sí, i que també sí, serà decisiu per aquesta actuació. Sí, quin sí, és? Sí. Tenim el membre de la colla, la seva dona embarassada, molt, molt a punt, molt a punt de parir, i que podria ser que parís en qualsevol moment. I és, un... és que esteu tots creuant els dits perquè, sí. perquè sigui dilluns, perquè no? Perquè sigui dilluns, sí, sí, perquè és un membre insubstituïble del tronc. Podríem fer canvis en algun castell, però, per exemple, en el 3 de 7 amb agulla seria impossible de portar-lo sense ell. Però, bueno, mira, també si no podem portar el 3 de 7 amb agulla, però guanyem una futura enxaneta o acotxadora, doncs també... Valdrà la pena, espai. Sí, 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 no s'acaba el món aquest diumenge. Escolta, factors que sí que estan a les vostres mans. Com estan en els assajos per preparar aquesta actuació? Bé, molt bé. És el plany dels castellers, sempre voldríem ser més dels que som... Si som 10, en voldríem 20, i si som 20, perquè tants ets, tan ambiciosos planteges els objectius. Bé, els troncs estan perfectes. S'han descarregat nets al local, el 3, el 4, constantment tots els dimarts, tots els divendres, el 3 de 7, el 3 de 6 net amb agulla, l'hem descarregat diverses vegades també. Aquest dia és un castell que fem més els divendres per seguretat, per tindre més gent que el volti. I falta el tema de les pinyes. De fet, avui tenim un assaig especial, perquè demà, com que és festa major, hi ha Caldes, ja hi ha correbars, i això demà ja era impossible, i tenim un assaig especial. La gent respon a aquests assajos especials? S'anima? Sí. Teniu molta més gent extra de la que teniu normalment? Tenim més gent, hi ha gent de pinya que normalment li fa més mandra venir a un assaig perquè pensa que potser no és tan necessari, quan no és veritat, la gent de pinya és supernecessària. Si no hi ha pinya no es pot construir. Sí, i si no tenim els assajos ben fets amb les pinyes tancades al local, no funcionen. Aquesta temporada... ens hem trobat també que col·laboracions d'altres colles. Sí? Sí. Fins fa poc nosaltres teníem molt contacte amb Castellers de Mollet, continuem tenint contacte amb Castellers de Mollet, hi ha molta afinitat, però aquesta temporada s'ha establert un contacte més proper tant amb els xics, que no sé per què, sempre havíem tingut una relació molt freda, que... Però són els vostres padrins, són no? Són els nostres padrins, sí, sí, sí. Però no dic que tinguéssim mala relació, ni molt menys, però hi havia una distància absurda que potser no servia ni per ells ni per nosaltres. A partir de la primera trobada de colles del Vallès, suposo també a partir dels castells universitaris també ajuden a que es conegui gent més jove. Mira, de les colles. Mira, veiem aquí algunes de les imatges dels visitants que vau tenir en aquesta primera trobada de colles castelleres del Vallès. Sí, el 3 de 6 per sota de Mollet, els xics... Doncs això que et comentava, per l'assaig especial del concurset va vindre gent de xics ajudant-nos a l'assaig, gent de castellà, nosaltres som padrins dels capgirats de Castellà del Vallès... Hi ha aquesta col·laboració entre colles que és una cosa que potser temporades anteriors no tenim. I que els hi agraïm moltíssim. M'estàs parlant d'una cosa que jo volia preguntar. Com és la salut castellera de la comarca? Quina relació teniu entre vosaltres, les colles, que és el que m'estaves dient, però també a nivell de públic? Com es viuen els castells? Jo crec que ara els castells estan en un moment de boom.
tant a nivell de colles, a nivell de resultats, però també a nivell de públic. Nosaltres a Festa Major tenim una quantitat de públic bestial. És veritat que després altres actuacions, potser que no siguin tan senyalades, doncs costa més omplir les places. També és veritat que per la gent que no està molt avesada a veure castells, una actuació de castells, si va tot rodat és molt àgil, però si hi ha intents desmuntats, això es pot fer llarg i pot ser inclús pesat pel que no disfruti moltíssim de veure els castells. Però jo crec que la salut del món casteller està molt bé. I la relació entre colles, trobo que aquí és on hi ha un contacte més proper que temps enrere. Perquè com va sorgir aquesta trobada de colles de la comarca i com és que es va fer calda, justament, aquesta última edició? Crec que és la segona. És la segona, sí. Això va sortir una miqueta a expenses de Xics. Xics va ser qui va proposar la possibilitat de fer la trobada de colles del Vallès. Ells fan la trobada de la tripleta. Es va buscar un moment de la temporada que pogués ser propici per tots. A ells els interessa per calendari, doncs tampoc no conec massa bé el seu calendari, però els interessa per calendari potser per provar certes coses que després més endavant portaran. A nosaltres ens interessa perquè és una actuació on podem també portar bons castells just abans de l'estiu. A tots plegats ens interessava. A part, tindre més contacte entre nosaltres. Es va decidir el primer any fer-lo a Mollet, aquest any s'ha fet a Caldes, l'any que ve es farà aquí a Granollers. Escolta, doncs tornem un momentet a les actuacions de Festa Major i deixa'm que recuperem un vídeo on veiem l'actuació que vau fer l'any passat, el 2013, una actuació que, a més, que en aquell moment era la cap de colla, crec que va qualificar d'històrica. Els castellers de Caldes han descarregat per primera vegada aquesta temporada un castell de 4 de 7. Juntament amb un 3 de 7 i un 5 de 6, consideren que han fet la millor actuació de la història. Hem tingut problemes amb el 4 de 7 d'aquest any, hem hagut de fer molts canvis, ara aquest, ara un altre, i portàvem 4 o 5 intents desmuntats a les places i per fi avui Festa Major i a casa l'hem pogut descarregar. La millor actuació de la història dels castellers de Caldes. Estem molt contents, hem descarregat el 8è 3 de 7, crec, 8è 9è, però del compte de la temporada, el primer 4 de 7 i el 5 de 6, que n'hem fet bastants també, i és el primer cop que fem els 3 castells tots junts. Creuen que aquesta temporada ja poden dir que s'han consolidat com a colla de castells de set. Per això ja pensen en els reptes de l'any que ve. Com que aquest any hem recuperat també el pilar de 5, un dels objectius de l'any que ve és posar un pilar dins del 3 o dins del 4 de 7. Poder descarregar castells amb agulla. Els castellers de Badalona, els d'Esplugues i els d'Igualada han acompanyat els de Caldes en aquesta actuació de Festa Major. Agustí, després de veure aquesta notícia que hem recuperat, em sorgeixen dues preguntes. La primera de totes seria, heu aconseguit els reptes que es proposava? Sí. La diada de la colla, que és el novembre, al final de la temporada passada, vam descarregar el 3 de 7 amb agulla. O sigui que vam posar agulla en un castell de 7. I... Per tant, sí. Una promesa complerta, diríem. I la consolidació dels castells de 7, també. Vull dir, aquesta temporada ja hem descarregat, ens continua costant més el 4 que el 3. Hem descarregat 2 4 de 7 i un carregat, i hem descarregat 3, passa com l'Irene, ara no sé si són 8, no, però el 3 és un castell que tenim molt assolit. I a la trobada de colles del Vallès vam intentar el 3 de 7 amb agulla, que ens va quedar encarregat, però que el tenim, és un castell que tenim, que sabem que descarregarem diumenge. Per tant, hem superat aquella com la millor actuació de la història? Sí, l'actuació de diada es va superar. L'actuació de diada és la millor actuació de la història i esperem igualar-la aquest diumenge. Perfecte. Escolta, encara us queden uns quants reptes per endavant importants, perquè la temporada està acabant, però actueu ara a Festa Major, torneu a actuar per la Cap Vuitada, crec que després teniu la vostra diada. Tenim la nostra diada i un parell més d'actuacions. Com us plantegeu aquest final de temporada? Perquè no és per descansar. No. Ara estem en el moment fort de la temporada. Tot el que s'ha treballat ara ja hi ha poc marge de maniobra. Tota la feina que es porta fent des del gener és per encarar aquest últim tram a tope. Vull dir, anirem amb els millors castells, amb la gent que siguem, portarem el millor que tenim a totes les actuacions que ens queda. Si serem capaços de portar un castell superior al 3 de 7 amb agulla, això ho diran els assajos, 4 de 7 amb agulla. Per tant, la intenció hi és. Sí, està clar. I en què estaríeu pensant? 4 de 7 amb agulla, 5 de 7, però són objectius que potser no es poden assolir aquesta temporada. Potser serà per la que ve. Per assolir-los, abans ho deies, una de les coses que necessiteu és més gent. Més gent. Quanta gent sou ara mateix a la colla? Quan ens mobilitzem tots,
podem arribar a ser 130, aproximadament. Quan anem poquets, doncs hi anem 90. I els assajos oscil·la molt. Un dimarts potser som 40, 50... Els assajos oscil·la més. Necessitaríem tindre 10-15 mans fixes al local per poder tancar aquestes pinyes amb un cordonet més i que tinguessin molt més pit i molta més força. Deixa'm fer una miqueta d'història, perquè per arribar fins a aquestes 130 persones ja fa 18 anys que treballeu, heu arribat a la majoria d'edat, diríem. Sí, sí. Com va ser aquest inici de colla? Perquè crec que va sortir gairebé com una broma de la Caputxada, una cosa que havia de fer més riure que una altra cosa. Sí, va ser una iniciativa de la colla de Diables de Caldes, que cada any per Caputxada feien una activitat i van decidir fer un castell, però... Però per aquell dia, sí, no? Sí, sí, per aquell dia, sí, sí, van fer un 3 de 5 i... Sense... Els hi va sortir? Els hi va sortir i a partir d'allà allò va crear un... No sé, el caldo de cultiu perquè la gent es comencés a interessar i va... Llavors, a partir d'allà, amb l'ajuda de gent de Xics i dels antics castellers de Montmeló, que ja no hi són, es va fundar la colla. Quan entres tu a la colla? Jo entro a l'any 2007 a la colla, fa 7 anys que estic a la colla. La colla va evolucionar, en 2012 es convertiu en colla de 7. No sé si us podeu convertir en colla de 7 gràcies a que més gent ha entrat a formar part de la colla dels Castellers de Caldes, o al revés, que potser el fet de ser colla de 7 fa que més gent tingui ganes de venir. Com va anar? Va ser una entrada molt gran de gent jove de cop. O sigui, la temporada anterior a aconseguir ser colla de 7 va ser una temporada molt dura per nosaltres. Va ser la temporada, sí? Sí, la temporada del 15è aniversari va ser complicada. Teníem poca gent, molt poca gent als assajos. Va ser una temporada difícil. A mitja temporada va entrar de cop, no sabem per què, i continuem posant una espelma perquè pel que va passar. Va entrar molta gent, això, gent amb moltes ganes de fer coses. Això va fer que la gent més veterana tornéssim... També a encomanar-vos, no? Va ser un estímul per tornar-nos a posar, i a partir de llavors, la temporada següent... Molt més assaig... uns assajos molt més exigents, amb moltes més proves, amb molta més il·lusió, llavors vam aconseguir... La il·lusió, diríem, que també va portar potser una mica més de rigor, una mica més de serietat i de voluntat d'aconseguir objectius, sí, sí, sí. No? Modificar una miqueta també el sistema d'assaig, modificar el sistema d'assaig també ens va servir. Sistema d'assaig que hem anat evolucionant. Ara fem moltíssimes proves per ser una colla com nosaltres, fer 16-17 proves com estem fent ara per assaig, plantejar-ho fa 5 anys, impensable. Escolta, doncs jo convido, fes una crida des d'aquí. A veure, què necessiteu? Necessiteu gent que us faci pinya? Necessiteu homes forts que aguantin el castell? Necessiteu nens que pugin? Què hem de demanar a la gent que està a casa? Quin és el perfil que ha de venir vosaltres? Necessitem de tot. Tothom és benvingut als castells. Necessitem de tot. Homes, dones, nens, avis, àvies, perquè hi ha feina per tothom. Si ets un home fort, et posarem a la pinya. Si ets un jove i tens mida, doncs pots provar el tronc o tindràs una posició a la pinya. Si ets nen... pujaràs o no, depenent de les teves capacitats, però també hi ha músics, pots tocar la gralla, pots tocar el tabal, pots ajudar a la parada de la colla a vendre merchandising. Hi ha tota una vida social darrere, no només és el fet dels castells, el local és un punt de trobada social, hi ha molta gent que ve a fer castells, també dins la colla hi ha diversitat de gent, no? Hi ha els talibans dels castells que anem a totes i el que té la part més social. Vull dir que tothom és benvingut, tothom pot trobar el seu lloc i pot trobar el seu encaix dins la colla. A més, és una manera de participar molt activament en la vida cultural del poble. Crec que vosaltres teniu molta relació amb gairebé totes les festivitats que s'hi fan. M'ha cridat molt l'atenció perquè jo crec que heu inventat un concepte nou, que seria el del castell amb aigua, que vau fer per l'Escaldàrium. Està bé, eh? M'ha encantat, m'ha agradat molt i jo vull que la gent a casa això ho conegui perquè jo no ho havia vist mai. Això existeix? Bueno, això va sortir... L'Escaldàrium és una festa que ha crescut moltíssim. Des de fa 3 anys, no sé, 2 o 3 anys, la gent del Vall de Diables de Caldes ha volgut involucrar totes les entitats amb l'Escaldàrium i la tarda abans de l'Escaldàrium es fa una sèrie d'activitats en què participen les entitats. El primer any vam fer un pilar per sota, vestits de blau i de vermell, amb el tema del foc i de l'aigua.
el següent any, no recordo, és que no sé si crec que és el segon any, i aquest any vam decidir fer un castell on a dintre del castell l'agulla és el bomber de la colla, estava amb una mànega i quan van sortir la canalla vam treure. Llavors anàvem tots vestits de vermell simbolitzant el foc i després va sortir l'aigua. No, Com va ser la reacció de la gent? Ah, no, a nosaltres ens va agradar molt, jo crec que va quedar bé, la gent li va agradar. I... Per tant, castellers de Caldes, inventors d'un nou concepte, no? Sí, sí, és la fura dels baus del Vallès. Escolta, ja per acabar, crec que el fet, o imagino que el fet de fer castells a una població també fa que altres colles vinguin, que en un poble no s'havien fet mai castells, ara vagin passant coses. Quines són les millors actuacions, les millors colles que us han vingut a visitar vosaltres? A qui esteu més agraïts o a qui recolzeu millor? La millor actuació que... O sigui, Caldes, la plaça Lleó és plaça de nou, gràcies als Minyons de Terrassa, que van fer el 3 de nou fa l'any del 15è aniversari. Ells van fer 3 de nou, 5 de 8, són els millors castells. Agraïts, molt agraïts a moltes colles, molt agraïts a Xics han fet també castells de 8 a Caldes, molt agraïts a Castellers de Sabadell. Castellers de Sabadell és una colla que sempre ens ha tractat molt bé, que sempre ha sigut molt propera amb nosaltres, que ens ha acollit molt bé, que ens ha ensenyat moltes coses i a la qual els hi estem molt agraïts. Venen aquest diumenge, segur que fan. Ells van fer el 3 de 9 ara al concurs. Moltes colles, eh? No. Perfecte. Doncs, escolta, tothom que estigui a casa i digui ens van dir en diumenge, però diumenge, quan i a on? Quan serà? Diumenge a les 11, és una hora més, una hora abans, diumenge a les 11 a la plaça Lleó. Perfecte, doncs queda tothom convocat, ja sigui per anar a espectador o per donar un cop de mà. Ah, vinga. Moltíssimes gràcies, Agustí, per estar aquí amb nosaltres. I ja sabeu, nosaltres, com sempre us diem, us anem donant més propostes. I és que aquest diumenge tenim l'actuació de la plaça del Lleó, però la Festa Major de Caldes promet molts actes i moltes més activitats. Per exemple, els castellers tornaran a ser protagonistes la nit del dilluns, tancant la Festa Major amb el seu pilar caminant, aquest que esteu veient ara mateix. Abans, però, demà, el divendres, el Correbars donarà el tret de sortida a les festes, proposant una ruta de beure i menjar per diferents punts del municipi. I pels més menuts, aquests gegants, els gegants de Caldes, celebren el seu 50 aniversari amb molts convidats. Serà diumenge, també a la plaça de la Font del Lleó, al voltant de la 1 del migdia.